No és possible tenir treball digne a casa nostra si no som capaços de tenir treball digne arreu del món i, per tant, la gent ha de començar a ser conscient de que les condicions laborals de qualsevol altre extrem del món tenen una influència decisiva sobre les nostres pròpies condicions. D'aquí aquest caràcter global de la lluita d'avui. Però quan van començar aquesta conversació, segurament doncs, no pensaven que a casa nostra tindríem i ens veuríem en la situació en què ens veiem avui. Per això avui doncs, el treball digne a casa nostra vol dir derogar la reforma laboral, les reformes laborals que s'han fet durant aquests anys. Per això avui a casa nostra doncs, aquesta és una lluita que està plenament vigent, lo està als centres de treball on la gent treballa sense contracte, on treballa amb un contracte per unes hores i fa moltes més, on treballa per sous de 680 euros mensuals, i és en aquest sentit, amb el sentit que jo crec que aquesta lluita ha de ser una lluita global. I l'hem fet a Barcelona davant d'aquesta estàtua d'un negrer, d'un senyor que va viure de l'explotació i de la venda de sers humans, per exigir una vegada més a l'Ajuntament de Barcelona que retiri aquesta estàtua i que tregui el nom d'aquesta plaça, que és una plaça que ens priva de dignitat als ciutadans i ciutadanes de Barcelona. Avui m'hagués agradat que hagués estat present l'Ajuntament de Barcelona. No l'està, però espero que prengui nota i que el més aviat possible veiem com es retira aquest bus, que és una mica més gran que l'altre, però que en tot cas és un bus que representa la indignitat d'una època que volem borrar de la nostra memòria i que volem que no es torni a repetir mai més. El nom alternatiu que proposem és que porti el nom de la plaça de Bangladesh, on es va ensorrar un edifici i va morir centenars de dones fa molt poc temps, justament per donar-li aquest caràcter internacional i com a homenatge a les persones que han perdut la vida i alhora de la ciutat de no resignar-se a viure amb aquestes condicions. Exigim que el treball digne es faci realitat al món i també a casa nostra. Exigim que el treball digne sigui la prioritat permanent de l'agenda política a tots nivells. I exigim una legislació laboral i una política econòmica que els preservi i els impulsi.